Arriba el moment de donar pas a Anna Sirvent, que ve a parlar-nos de nutrició, així, a Menda i Lerenda, a Guillem i a mi, que quan algú ens diu que els ultraprocessats són roïns, nosaltres, què pensem, bo? Haurem d'escoltar la seva versió també, no? Comença Nutrició per a moniatos. Hola, Anna. Hola. Com estàs? Com estem? La setmana del doblatge, parlem així. Ei, podríem doblar algun ultraprocessat. Doncs jo sóc una hamburguesa i sóc molt feliç perquè... No havia pensat mai en posar-li veu al menjar. La veritat, al meu gos sempre li posa, però al menjar no. Al gos li poses veu? M'encanta. Sí, m'encanta, perquè posa cares i jo aquestes cares les posa veu. Les interpretes? Sí, les interpreto. Ai, que bo. La meva germana i jo ho fem així, taqui. Taqui. Taqui, taqui. De taquito? Sí, taqui. No tens fam quan el mencionem? No, de taca, perquè tindrà alguna taqueta, no? Bueno, sí, en té prou, sí. Així cada un fa la seva pròpia interpretació del nom. Qui té fam som i arrotllos. Això mateix. De què ens parles avui, Anna? Jo avui vinc a parlar perquè jo penso que ja estem en estiu, no? Sí, ja quasi. Es nota, no? Tot el món viu. Sí. La botifarra. Va una miqueta de caloreta, no? Sí, ja n'és fàcil. Ja són més llarguets... Jo m'ha tallat el moño perquè ve l'estiu. Estàs guapíssima. Gràcies. Sí. I de fet, no sé si és spoiler o no, però en l'alimentació jo ja ho estic notant ja, saps? Me porto més ensaladilles russes, gaspatxets... Això fresquet. Ja, si la nevera ho està notant, és que l'estiu ha arribat. Clar, però, clar. I escolta, la fruita d'estiu... Mira, això m'ho va dir una vegada Diego Barea, que ara no el veig, que diu que són com les llepolies de la natura. Clar. La fruita d'estiu, això és una delícia. L'altre dia vaig entrar en consulta i li dic a una pacient, com va la fruita? I diu, molt bé, perquè estem en la fruita divertida. Diu, claro que sí. La fruita divertida. Perquè en estiu és la fruita divertida. Dic, a vosaltres soles vos ho feu. Diu, sí, no, el meló d'Alger és molt divertit, et fa un somriure quan te'l menges, no? El què? El meló d'Alger. Ah, clar. Quan acabes... Bueno, i a part és això el que diu Diego, no? Que està molt més dolceta, que tenim molta més varietat, no? En hivern com a que tenim més sota i com a que tres cosetes i d'ahir no eixim, no? Aleshores, jo vinc a parlar de l'estiu perquè n'hi ha molta gent que pensen que no és bon moment l'estiu per a cuidar-se. Que no és bon moment. Ah, que complicat. Que no és bon moment. Estan rodejats de gelats, d'horchata, de fartons... O temes de viatge i a veure com t'organitzes. Després també ja estan posant esquiosquets en totes les platges, no? Tenim com a més temps d'oci, com a que pensem que és una miqueta difícil. I molta beguda també, Clar, jo sempre així apel·lo una miqueta a la flexibilitat, que és una de les coses que parlem moltes voltes, no? Que hi ha que posar en pràctica aquesta flexibilitat, perquè clar, si venim d'uns hàbits una miqueta rígids, no? I molt rutinaris... Més estrictes, rutina... Clar, sí. Després ve l'estiu i com a que m'atabale massa, clar, perquè la rutina es trenca en estiu. Ostres, doncs a mi la primera percepció que em ve és com més fàcil, perquè t'avellixen més ensaladetes, t'avellixen més coses fresquetes... I tens menys fam, potser, també, en estiu? Sí. I és que sempre tinc fam. No, l'apetit quan fa més calor tenim menys gana normalment. Veritat. I l'apetit baixa, això depèn de cadascú, però sí que normalment sol baixar. Mm-hmm. I aleshores també tenim més calor i busquem més coses que tenen més auia. Aleshores sí, podríem pensar que podria ser més fàcil, no? Estar tenint aquest canvi d'hàbits, però hi ha gent que ho veu de l'altre costat. Clar, els horaris. Clar, perquè trenquem la rutina. Jo el que vinc a dir-vos és una miqueta anem a pensar en coses que la gent veu d'estiu de punts negatius i anem a pegar-los la volta. Ai, que bé. Meravella. Tot el que fas és meravella. Tot el que faig és meravella. Però això és una... Em ve al cap la frase esa de... un problema para... Com és? Una solució per a cada problema. Clar, és que és això. Això és el que fem en consulta. En realitat, venim amb problemes, anem a posar solució. A vegades no en tenen, però bueno, normalment ens solen tindre. Aleshores, hem de pensar que res és impossible i que el que... Perquè molta gent és que es pensa que ha d'estar, quan vol fer un canvi d'hàbits, que ha d'estar com en una burbujeta, no? Com a que no n'hi ha al final. És que n'hi ha factors, inclús quan estem en rutina durant l'any, n'hi ha factors que entren, que no ens esperem i que trenquen la rutina. Aleshores, canviar aquesta rutina... Ha aparegut una bolsa de croissants de xocolata en el meu rebost. No, per exemple, coses així, és a dir, que jo està seguint uns hàbits i ara ve l'estiu i ha de canviar una miqueta, és normal i ha de ser flexible perquè moltes voltes en el nostre curs, no? Diguem que ho duia tot bé i se me trenca la nevera. Sí, això, hi ha molta gent que li ha passat estant en consulta amb mi i és com a
Mare Déu, què ha passat? Clar, s'ha trencat la nevera. O sigui, ja no puc fer res en la vida. Saps, s'ha trencat la nevera o s'ha trencat el calentador, també. Això és una de les coses que sol passar a la gent que, com a, que les atabala. Ens trastoca, sí, sí. Això, així que anem a començar a pensar en coses d'est estiu que solen ser, no? Per exemple, hi ha molta gent que diu no puc fer el tema d'hàbits saludables en estiu perquè hi ha molt temps d'oci, no? Sí. Hi ha més eixides. Clar, i dines més per fora, sopes més per fora, clar, tot això. Aleshores, jo el que dic és no, perquè tenim més component social i el component social, per tant, ens ajudarà possiblement a millorar també l'estrès. Que l'estrès també després ens fa que... Clar, t'ho vull comprar, però estic intentant assimilar-ho. Perquè jo m'imagine, jo per exemple, que estava fent ioga pels matins. Ah, molt bé. I vaig anar de viatge amb uns amics i clar, era com, vas a fer ioga sempre? I vas deixar de fer-ho perquè era estrany. O sigui, això dels teus hàbits, amb socialitzar-los, no sé jo com fer-ho, saps? No, però a veure, això és que tu te'n vas anar a fer ioga i vas deixar que t'influenciessin. Era el raret per fer ioga. Em va mirar malament. Si jo no vaig fer ioga mai més. Va, però això sol ser és que normalment volem sentir-nos part de, com, sí, del grup, no? Sí. No ens agrada fer coses, per això sempre dic que intentem fer coses que no... Això d'anar a menjar en un tàper, no? Quan tot el món està menjant en el restaurant. Són coses que no ens fan sentir part del grup. Mm. Aleshores, aquestes coses no. El ioga, bueno, tu es fa sentir bé. Tampoc és una cosa com a que deixeu-me este momentet si estem en un viatge, que faig les meues coses, ja, no? Tampoc falta estar les 24 hores junts. Ja, després... Antes del yoga, la skincare, i estàs 2-4 hores, al final te'n vas de viatge amb amics i dius, mira, me quedé en casa. Bueno, la següent seria, una de les coses que també impedeixen a la gent fer este canvi d'hàbits, o per lo menys ens ho diuen, és que fa més calor, no? Fa més calor, aleshores no vaig a eixir a caminar, perquè clar, tinc més calor. De 4 a 7, o de 3, no, de 1 a 8, no, de la vesprada? De 1 a 8 de la vesprada? És quan no? No se pot eixir. Ah, val. És molt complicat. Clar, però n'hi ha que pegar-hi la volta. També hi ha més hores de llum. Hi ha molt més bé hores de llum que ens apeteix. Per exemple, en hivern arribes i són les 5 de l'esprà, que tinc ja la sort de plegar a les 5 de la vesprà també a casa. Això també és una altra. Bé, però plegues a les 5 o les 6 i ja és fosc i no t'apeteixi a cap lloc. No? Aleshores, ara sí que ens apeteix una miqueta, podem eixir en un altre horari i aprofitar pues, la frescoreta esta de la nit, de la vespraeta, que s'està bé i podem caminar una miqueta, per exemple, o fer exercicis que també són diferents al que solem fer en hivern, que en hivern a voltes ens fiquem de la feina i anem al gimnàs. I estem sota... Ja, no? Sempre estem ahí tancats entre quatre parets. És un poquet de volei platja, un poquet de surf, nadar, si t'has atrevit. Clar, podem fer més, podem fer més exercici d'aula. Per exemple, ara molts pobles, al meu poble, fan cursos d'aquagym també en estiu, no? Que van totes ahí, tots ahí a fer-ne, que s'ompli la piscina. Superdivertit. Pues, superdivertit, són coses diferents, no? Sí, i a més, vull dir, poca broma en l'aquagym, que jo em vaig apuntar per primera vegada l'any passat a l'aquagym, i jo dic, això és fer ahir, jugar amb l'aigua, la mare que va a la primera sessió, és clar, jo dic, així m'agarra un patatús. La notes també, Sí, sí. Clar. I després, una altra és la que hem dit, no? Trencar la rutina. El trencar la rutina, els xiquets estan a casa, és com a que no, això, no em puc organitzar i no puc fer res. Bé, el que han comentat, és a dir, tenim que fer noves estratègies i pot ser que ens acoplem per a que després, durant el curs, i les estratègies que hem après en estiu, podem portar-les també. És a dir, al final és un poc adaptar-nos a aquest nou context que ens ha creat, no? I sense cap problema. I també una altra sol ser que solem dormir menys. És veritat, jo dorm pitjor en estiu, molt pitjor per la calor, s'apega tot... Jo que és més difícil conciliar la son, no? I això que ha de veure amb el tema nutricional? Home, també si estem més cansats, pues normalment solem menjar pitjor, estem amb menys energia per a després cuinar, no? És a dir, ahir jo el que sol dir, que si no la fem durant l'hivern i si estem de vacances, que tenim la becaeta, que podem fer una becaeta, clar que sí, que també està molt bé, que ens fa una miqueta d'energia, no? També posar un ventilador de sostre. Mira, mentre ens escolten a nosaltres. I quanta gent estarà sobant. Es queda en el subconscient, no? Però no, allò que anem dient es queda en el subconscient. Escolteu-me, sí, jo de becaeta és 20-30 minuts. Això és impossible. No, perquè jo si la faig més llarga, a mi m'entra una mala llet. Jo ho passe fatal, jo m'alça amb taquicàrdia, estic marejada, no sé en quin dia estic. Clar, és com a lo pitjor. Aleshores, jo el que sol recomanar és que ens fem, abans de fer-nos la becaeta, per exemple, un cafè, un te, perquè el cafè i el te fa l'efecte als 20-30 minuts. Aleshores, quan t'alces una mingeta més despejaet. I hi ha molta gent que li apetís dolcet després de fer la becaeta. Pot ser un bon moment, sempre. I si tinc uns albercoquets ahí, clar, fresquets a la nevera, cireretes. Unes cireretes,
que més per menjar una miqueta de fruita. Però has dit un cafè abans de la becaeta? No és com contraproduent? No, perquè no et fa l'efecte al moment. Però, ah, clar. O sea, te'l fas 20-30 minuts quan t'alces, no, però quan t'alces ja estàs una miqueta més despejat. Ai, no estàs tan zombi. Perquè l'efecte de la cafeïna va així, no? Ah, però si tardes en dormir la becaeta no és bon consell. Que clar, jo no, sí, però estaria perquè pensant, corre, corre, a dormir. No, perquè si es, fas en la becaeta de 2 hores, després tampoc dors al dia. Sí, clar, és que ja anem ahí que no anem bé. Ai, bé, bon i per a què més tenim punts que afavoreixen els hàbits saludables en estiu? Tenim més puntets per ahir. Per exemple, el que hem parlat de la fruita. Tota la fruita, que és molt més divertida, ens apeteix més. Podem fer moltes coses amb fruita, gelats amb fruita, podem fer batuts. Gelats amb fruita, per exemple, que simplement triturar-la i ficar-la al congelador i ja estaria. Podríem fer això, és a dir, podem tindre, per exemple, fruita congelada i aleshores, com està congelada, després la posaríem en la batedora, triturem i és bo posar-li alguna miqueta de greix, perquè si no se'ns queda com a molt però gelat. Llet, per exemple? Greix pot ser, per exemple, un iogurt grec. Ah, val. Una miqueta d'alvocat, que l'alvocat no dona sabor, perquè és molt neutre. Un alvocat al gelat? Claro, és a dir, per exemple, tu agafes plàtan maurs, els plàtans aixòs que queden maurs per casa i igual, no fa falta ni que les talles, però si vols les talles, es congeles. Després es posen la batedora, li poses una miqueta de iogurt grec o, per exemple, alvocat o alguna crema de fruits secs, no? Li pots posar, si vols fer-lo de sabor cacao, doncs li poses una miqueta de cacao, li pots posar maduixes, el que vulgues, tritures i ja tens un gelat com tipus tarrineta per menjar. Ai, que bo! Que ens has portat avui perquè el tastem. Clar, gelat a la nevera! No, però, per exemple, la fruita és que la podem menjar aixina, podem fer també, podem tindre en motles que podem tindre-los al calaix, per exemple, del congelador, i n'hi ha uns que són com a mini polets d'estos de tota la vida i fas la cobertura de xocolata i tot i ja en tens. Que poden estar, hi haurà gent que em diga, ja, però jo tinc esconos estos del super... Bé, doncs pots tindre eixos, pots tindre altres. I aixina intercalem. Va compensant, va compensant. Clar, i després, com ens apetís tant la fruita, també és una bona opció ficar una peça de fruita, alguna bresquilleta a la voreta de la cerveseta de la nevera que ens enduem a la platja. També està bé. No? Com un truc, no? Si vols la cervesa has de passar per la... No, però així n'ha tenim. Clar, sí que és veritat que això, jo quan estava parlant de la vida social que estàvem comentant ades, jo sí que penso en això, que ara és una cerveseta fresqueta, la vida social, o una horxateta, i al final la cervesa porta alcohol, que mal l'alcohol, i a més té calories. La horxata, bo, ja sense sucre ja, també, però... Jo recomano mesclar-la. Jo no sóc Anna Sirvent, però jo recomano als meus clients, o sigui, amore, a la mare i a mi, que la mesclem, perquè l'horxata sense sucre no té gust de res. Però l'horxata normal té massa sucre. Sí, està massa dolça. No lleva ni la set. Embafosa, i quan la barreges, és l'opció perfecta per a la gent que vol experimentar l'horxata en estiu. Experimentar, molt bé. Jo, en realitat, quan em faig una horxata i me la faig en una geladeria i tal, em faig una horxata... Com toca. Com Déu mana. Clar, ahí estem. Sí que és una de les coses, per exemple, sí que ens avellís beure més. També estem més deshidratats i aleshores necessitem beure més aigua. Pot ser un bon punt l'estiu per tornar a agafar l'hàbit de beure més. Aleshores, recomanem primer portar una botelleta d'aigua fresqueta, que hi ha uns termos supermonos, ¿vale?, que porten l'aigua i la mantenen ahí fresqueta, per a beure. Si jo plego als llocs i vaig ja aixeregat ahí, que necessite beure ja moltíssim, no vaig a fer-me una cerveseta, vaig a fer-me una, dos, i l'horxata que no lleva, clar, l'horxata que no lleva la set, me'n faré una, sentarà mal, clar. Sí. Aleshores, comencem en l'aigua, per exemple, podem fer per a estimular la beguda d'aigua a casa, podem preparar gels de sabors, que estan escobiteres de gel, per exemple, podem posar ahí fruiteta, en gel... En cada... Clar, pots posar una miqueta de llima en unes fulletes de menta, per exemple. Una maduixeta i queden després gels de sabors superbons i per així que també, a més, agrada molt les botelles. I, per exemple, podem aprofitar, com anem a fer tantes eixides, per a començar a tastar i combinar aquestes begudes en alcohol amb algunes sense alcohol. Per exemple, cada volta en restauració n'hi ha més begudes sense alcohol que podem tastar. Mira, doncs avui vaig en aquestes amigues que vaig a beure en alcohol, però avui vaig en Guillem, i jo sé que Guillem va acompanyar-me a mi, i anem a fer una cervesa sense una 0-0. Alcohol. O una 0-0 sense torrada. Sense que Guillem malament, per favor, deixeu de pressionar a la gent que vega el que vulguem beure. Claro, és cada que vega pesats, el que vulgui. Sí, però sí que és cert això, sí que ens ha passat en alguna ocasió que et demanes alguna cosa sense alcohol i és com, i és com, no, deixa'm estar. A mi ja, de mi ja passen. Cervesa sense alcohol o, jo què sé, o un refresc, per exemple, no? Hi ha, per exemple, aigua amb gas, per exemple, que podem triar-ne també en una miqueta de llima. També n'hi ha tés que podem demanar-los que en gel, que també estan molt bons. O, per exemple, també sucs o suc de tomaca. El suc de tomaca està molt bon, una miqueta de... Sí, i gel està superbo.
Suc de tomaca. Sí? Que estan entregant ara al ball. A tu no, perquè a tu la tomaca no t'agrada. No, a mi la tomaca no m'agrada, no, però mon pare s'ho fa molt, amb, com es diu pimienta, en sí, valencià. Sí, en una miqueta de pebrereta. Sí, això. Sí, de pebre. Un tens dos minuts, Anna Sirvent. Bé, doncs pues sí, acabem. En les propostes que portaves, mare meva. Mare, pues, pues quedaré, el pròxim dia parlem més. Un avantatge també seria menjar plats més fresquets que no requereixen tanta preparació. Podem tirar de cosetes més fresquetes, ensaladetes, amanidetes, i després aprofitar això per a quan després passem al nostre dia a dia, a la nostra rutineta, ja tenim plats aixina com a molt ràpides fets. Claro. Està entre fam, o sigui que sí. A mi també. Estic d'acord. Claro, claro sí. Però per a berenar friteta, deixa divertida. Però escolta, divertida. Poca broma amb el persimón, per exemple. Què? Que això és d'hivern i està boníssim. Com ja, que... però no n'hi ha, ta- no ha ja, tanta. Sí, ara n'hi ha més, ara n'hi ha més fruita. Així n'hi ha que tots han menjat fruita, per favor. Que claro, hi ha molts Instagrams per ahí dient que no mengen fruita. Hem de barrejar ai colors o això no té res a veure? Bueno, si barreges colors tindràs més vitamines. Ah, cada mira color és una vitamina. Ah, pensa-ho sí aixina. Que guai. Que guai això. Sí, quan més colors, més vitamines. I per això la Macedònia és una bona opció, també. Súper. Macedònia a la nevera, sempre menjaràs fruita. Chico, podria fer vinga, una consulta? Vinga, fem Macedònies, clar que sí. Anna, tu li dones a denunciar als influencers eixos d'Instagram que diuen que no mengen fruita? No, dones, denunciar no, publicació, jo, informació jo, falsa. Jo no denuncie, no. Ai, jo, no siga que em torni a mi. Quan no hi ha alguna cosa que no està bé, jo li fique denunciar publicació. Per què? Informació falsa. I li dones. Ben fet, vinga. Susa, ben mira, vaig a fer això també. Moltes gràcies per tots els consells que ens venen i quan ens agraden. Fins la pròxima. Adéu. Fins la pròxima.